Hola, bona tarda. Avui us vull fer una proposta d'exercici de com cercar un objectiu. Val? Llavors, moltes vegades tenim projectes o idees i queden sempre per després, no? Sempre hi ha coses prioritàries i anem deixant-ho per un altre moment, per una altra època, i en realitat és que ens fa una miqueta de mandra, d'agafar fil a l'agulla i tirar endavant amb un objectiu, no? Llavors, espero que amb aquest exercici us faciliti una miqueta la manera de posar les coses sobre la taula i veure com s'ha de fer per aconseguir-lo. Quines coses tenim a favor, quines ens falten, i així doncs poder fer una miqueta un estudi, una anàlisi, val? De com ho hem de fer. Llavors, per això necessitarem paper i un bolígraf per anar apuntant diferents punts que jo aniré dient. Al final de la pel·lícula us passaré el llistat perquè ho tingueu més a mà, però estaria bé doncs, que us aniguéssiu facilitant amb aquestes qüestions. Molt bé. La primera seria fixar l'objectiu, exactament què és el que vull aconseguir per escrit. El segon punt seria com sabràs que has aconseguit el teu objectiu desitjat. Llavors, aquí és com et sentiràs, què canviarà en la teva vida, vull dir, exactament com sabràs que l'has aconseguit, no? S'ha de posar per escrit perquè si no queda com una miqueta difús, no? Molt bé. El tercer punt que anem a escriure serà on, quan i amb qui vols aquest objectiu. És a dir, on seràs, quan, si és d'aquí un any, si és d'aquí 5 anys, amb qui, si és un objectiu que vull aconseguir sola o és un objectiu que vull aconseguir per la meva família o un projecte. Tot això ho he d'anar escrivint per tenir-ho una miqueta reflectit al paper. El següent punt serà de quina manera afectarà aquest objectiu a la teva vida. Tots sabem que quan nosaltres fem canvis, doncs els que estan al voltant també han de canviar. Vull dir, una cosa no és mai estàtica. Vull dir, quan una persona fa moviments, doncs automàticament els que estan amb nosaltres doncs, també fan moviments. És a dir, si jo tinc un objectiu de canviar de feina, de quina manera això afectarà la meva família, no? O si jo tinc un objectiu de fer un viatge, doncs tot això també conto amb ells, no conto, vindran, no vindran, és un viatge que vull fer sola, és un viatge que vull fer acompanyada, en fi, que tot això modifica una mica el dia a dia dels que estan amb tu. Molt bé. Llavors, el següent punt seria què és el que t'impedeix aconseguir aquest objectiu? Si és tan bo per tu, per què no el tens ja? I aquí el que vull és que apuntem les limitacions que puguem tenir. És a dir, les limitacions tant físiques com emocionals. És a dir, doncs pot ser falta de temps, falta de tenir uns estalvis, o pot tenir unes conseqüències internes, no? Me fa por, o tinc inquietud, o em dona inseguretat, perquè de vegades jo vull fer un projecte però puc tenir les meves pors i això és el que em reté. Doncs tot això posar-ho també per escrit. De quins recursos disposes per arribar al teu objectiu desitjat? Aquest seria el següent punt. De quins recursos disposes per arribar al teu objectiu desitjat? Després has d'afegir quins recursos afegits necessites per arribar a aquest objectiu. És a dir, jo puc tenir els diners, però m'he de planificar el temps. O jo puc tenir la idea d'un projecte de viatge, però no tinc l'idioma que es parla en aquell lloc. Vull dir, he de posar també totes les limitacions que puguin haver. I tots els recursos que tinc i tots els recursos que em falten. El següent punt serà quins passos faràs cap al teu objectiu? És a dir, si a mi me falta l'idioma, doncs el primer que hauré d'apuntar-me serà aprendre aquest idioma.
O si a mi em falten els diners, doncs hauré de començar a estalviar els diners. O si em falta el temps, m'hauré d'organitzar l'agenda. M'enteneu? I per últim, la pregunta és, tens més d'una manera d'arribar al teu objectiu? De quina altra manera pots aconseguir-lo? Aquí serien les alternatives que disposes per arribar al teu projecte. Això és molt interessant perquè si tinc diverses alternatives, si me falla el pla A, puc aferrar-me al pla B. I si no, doncs buscaré un tercer. D'acord? Vull dir, la història està en tenir diferents alternatives per poder aconseguir aquest objectiu. Són les preguntes que hem de fer per cercar un objectiu i que sigui realista. I llavors sobre el paper veiem el que tenim i el que ens falta. I llavors si realment ho volem aconseguir, doncs ja sabem què és el que hem de començar a moure. D'acord? Doncs moltes gràcies, espero que us hagi interessat i que tingueu un bon ús dels vostres objectius. A reveure!